Diputat del Parlament i primer secretari de la Mesa, diputat del Parlament, senador del Parlament, senyor Rufà, degà del Col·legi d'Advocats, expresident Gras, Font de Rubinat i Pellicer, membres de la Junta de l'Associació del Círcul, representants de les associacions, senyores i senyors, molt bona nit. Per aquesta entitat de gana de la ciutat és un privilegi aquesta nit comptar amb aquest ponent tan, tan important com és el senyor Jaume Alonso Covillas. Ens agradaria que disfrutéssim moltíssim d'aquesta conferència i tal com sempre fem amb aquesta entitat tindrem un horari limitat. Primer farà la seva exposició i a partir d'aquí s'establirà un petit torn de preguntes que si el nostre conferenciant té bé a respondre, farà. I si no, doncs no ho farà. Li passo la paraula al meu company de Junta, el senyor Marc Moncusí. Molt bona nit, benvinguts, ben trobats. Doncs el nostre convidat d'avui, Jaume Alonso Covillas i Sairol, va néixer a Barcelona l'any 61, llicenciat en Ciències Econòmiques i Administració d'Empreses, doctor en Dret i catedràtic en Dret Processal de la Universitat de Barcelona. Entre altres càrrecs, ha estat degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, president del Consell de l'Advocacia Catalana, vicepresident del Consell General de l'Advocacia Espanyola, president de l'Associació Catalana de l'Arbitratge i president de la Federació Europea de Col·legis d'Advocats. Autor de nombroses publicacions i treballs, cal destacar els que porten per títol Eficiència i transparència del sistema judicial espanyol en el context europeu, anàlisi comparativa i proposta de millora, que li va valdre el Premi Ferran Termes l'any 2015, i dos més que porten el títol de l'arbitratge internacional ante los tribunales españoles i la competència internacional de los tribunales españoles. Abans de donar la paraula al senyor Jaume Alonso Covillas, només un parell de coses. Aquest dematí estàvem parlant amb el Jaume per telèfon de com enfocar la conferència i amb ell realment el que m'ha dit és que podríem estar 3 mesos parlant. Llavors sí que, com que tots sabem de com està l'assumpte, potser avui ens podem assabentar d'una mica més de com està el tema, amb el nostre il·lustre convidat d'avui sí que farà una exposició de com avancen els aconteixements o no abaixen i si li agradaria molt, i aprofitant que hi ha molta gent avui aquí, estem segurs que tots vostès tenen moltes preguntes que a vegades dirien, bueno, si jo el tingués davant li preguntaria tal cosa, que aprofitin per preguntar tot el que vulguin, que el nostre convidat d'avui està a la seva disposició per respondre o no a les seves preguntes. I una altra cosa per finalitzar. Sabem que avui hi ha molta gent aquí, estem molt contents per part de la Junta del Círcul, també per part de la Junta del Círcul i també com un de la part organitzativa, volem demanar una mica d'excuses perquè no hem pogut admetre tota la gent que volíem i que vostès volien el sopar. Estem al voltant de 80 persones i realment han fet jocs de mans. La capacitat és la capacitat, de cara a altres ocasions i sopars intentarem millorar la nostra gestió, però que sàpiguen que tot està molt limitat, tenim un gran edifici, però la capacitat del menjador és la que hi ha. En tot cas, doncs, disculpes a la gent que no es pot quedar i ben segur doncs, a veure si ho intentem solucionar de cara a altres trobades. I ara ja passo la paraula al senyor Jaume Alonso Covillas. Gràcies. Un millor, no? Sí. Un sí, que si no em despisto. Bé, moltes gràcies, president, moltes gràcies, vocal de la Junta i presentador, moltes gràcies a tots, a totes, bona nit. Jo no sé si vosaltres disfrutareu, perquè després d'alguns títols d'algunes publicacions meves que has explicat és com per fugir corrents, no? Els que sí disfrutaré segur sóc jo, per mi és una cosa insòlita. Jo començo amb alguna confidència personal, tampoc és un secret, però segurament molts no ho sabran. Jo estic casat amb una procuradora i hi ha una dita, advocats i procuradors a l'infern de dos amb dons. I els advocats, Eusebi, m'han dit que estava la degana, també no la veig, algun altre company advocat que he vist a la sala,
els advocats tenim la mala fama que ens mereixem guanyar de pols. Per tant, per un advocat arribar a una sala i abans d'obrir la boca, abans de dirigir la primera paraula, rebre aquesta càlida ovació que ja m'ha colpit i m'ha deixat sense paraules, no sé si vosaltres ho disfrutareu, però jo ja ho he disfrutat i ja podria marxar gairebé amb tot això. Em quedo una mica. He dit, dit això, clar, jo podria estar parlant del tema molt, molt, molt de temps, però crec que com que tothom sap de què va això, no vinc a parlar de física quàntica, no vinc a presentar un treball doctrinal que hagi d'exposar un, sinó tothom sap exactament de què va, crec que és més útil, si us sembla bé, els que presidiu l'acte, que faci una molt breu exposició i que després tinguem el debat i el col·loqui del que vulgueu parlar. En aquest sentit, no sé ni per on començar, perquè doncs, resumir tantes i tantes coses és complicat. Ara just, si hem entrat uns minuts més tard, és perquè m'ha agafat la premsa aquí i m'han fet algunes preguntes i potser començo amb deien com està la situació, com està, doncs molt fotuda, perquè estem vivint una situació de terrible injustícia. Els advocats que estem a primera línia fa temps que ho denunciem, estan imputats els membres del nostre govern, altres polítics, líders de la societat civil, per uns fets que atribueixen uns atestats de la Guàrdia Civil que manipulen la realitat històrica i atribuir-los la comissió d'uns fets, entre ells el delicte de rebel·lió. Avui tothom, qui més qui menys, té un màster en dret, per tant ja puc estalviar-me coses. Sabeu tots ja que és el delicte més greu que preveu el Codi Penal espanyol, fins a 30 anys de presó, en la mateixa gravetat que el terrorisme, més greu que un assassinat. Això requereix un aixecament violent i no hi ha hagut ni aixecament ni violència amb una declaració feta de forma pacífica al si d'un Parlament. S'atribueix també un delicte de sedició que requereix un aixecament tumultuari, cosa que no s'ha donat ni és predicable tampoc d'aquelles concentracions que amb ús del dret de reunió i manifestació es van produir davant la Conselleria d'Economia, que tenien per objecte fer una protesta pacífica i en cap cas impedir que una comissió judicial pogués dur a terme determinades actuacions que a més va poder dur a terme. Parèntesis, si a qualsevol d'aquests actes s'ha produït un delicte de danys cap a uns cotxes de la Guàrdia Civil, un delicte de danys, el que sigui, s'ha de procedir contra els autors d'aquests delictes, però parlem de delictes de danys, de desobediència, de delictes menors, igual que es produeixen a qualsevol o amb determinada freqüència a qualsevol manifestació multitudinària de molta menys intensitat que s'ha de produir a qualsevol de les manifestacions d'aquests de la taverna que estan doncs, acostant-se a les portes de Catalunya Ràdio i trencant els aparadors o que van encerclar cotxes dels Mossos d'Esquadra i els van acorralar. És a dir, que estem parlant d'uns delictes d'una gravetat gravíssima que no s'han produït. I això jo fa mesos que ho vinc dient, però clar, vostè és l'advocat d'en Puigdemont, és l'advocat de molts membres del govern que ha de dir vostè, però veieu que això cada vegada ha anat calant més. Van ser després 130 catedràtics de dret penal de totes les universitats espanyoles que comencen dient no som independentistes catalans, que ningú ens acusi d'aquesta cosa tan greu, que estan dient el delicte de rebel·lió, el delicte de sedició no s'han produït. Ho ha dit dos de les associacions judicials més importants que hi ha en Espanya, Jutges per la Democràcia, en concret és la que ho ha dit amb més èmfasi, no s'ha produït, ho va dir, vam veure-ho molts dissabte a la nit a TV3, en Martín Pallín, que és un magistrat del Tribunal Suprem, ho ha dit el fiscal, l'exfiscal en cap de Catalunya, gens sospitós de sobiranista o d'independentista, el José María Mena. És a dir, cada dia hi ha més veus que ho estan dient, aquests delictes no s'han produït i, per tant, tot el procés és injust. És injust el procés, molt més injustes, per tant, són les presons, tota la situació a la que estem vivint.
Malauradament, dins d'Espanya hi ha un clima, teníem que parlar també, el lema posava la separació de poders, també m'han preguntat ara els periodistes al veure aquest lema, hi ha separació de poders a Espanya? Home, sobre el paper sí, tenim una Constitució que consagra un estat de dret, que proclama una separació de poders com és propi de qualsevol societat democràtica amb un estat de dret, però la realitat ens està demostrant una cosa que no és novedosa i que els que ens dediquem a això ja sabem, però que el procés ho està evidenciant amb molta més claretat, que aquesta separació de poders no s'està respectant amb la fortalesa que s'ha de respectar i que no existeixen mecanismes de protecció. I hem vist coses tan escandaloses, indecents, m'atreviria a dir, com que una vicepresidenta del Tribunal Constitucional no desmenteixi que ha trucat els magistrats del Tribunal per fer-los reunir d'urgència, per pronunciar-se sobre uns fets que encara no s'havien produït. Hem vist com el ministre de Justícia s'atreveix a avançar no només el contingut, sinó inclús el calendari de resolucions judicials futures. És a dir, que l'estat espanyol, la democràcia amb l'estat espanyol, l'estat de dret en si mateix i la separació de poders en aquests moments estan en una crisi profunda que el procés català està evidenciant de forma clara. Dit això, també m'agrada explicar, això és una crisi que el sistema judicial a Espanya no funciona. No seria just, a Espanya tenim 5.300 jutges, els diversos governs des de la transició aquí no s'ho han pres mai seriosament, invertir en justícia no dona vots, invertir en justícia és invertir en un contrapoder que que té per objecte o pot controlar l'actuació dels poders polítics. I malgrat això, malgrat la mancança de mitjans personals, de que no s'ha fet la reforma que la justícia requereix, malgrat la mancança de mitjans humans, la immensa majoria dels 5.300 jutges que tenim a Espanya fan una feina impecable en condicions duríssimes. N'hi ha, per descomptat, com a qualsevol altra professió, advocats, periodistes, metges, doncs qui ho fa de forma més excel·lent i qui ho fa de forma més justeta, però jo crec que en general tots els que ens dediquem a aquest ofici podem dir que la feina que fan els jutges és impecable, no tenim res a dir. El problema és que les altes instàncies judicials estan contaminades per la intervenció política amb el seu nomenament. I això tampoc ho diem només nosaltres. En un d'aquests llibres que has citat, que era un llibre escrit com a economista, aquest no com a advocat, era una anàlisi del sistema judicial espanyol comparativament amb Europa i fet des d'una perspectiva, com podria haver estudiat el sistema hospitalari o el sistema de carreteres des d'una perspectiva d'eficiència econòmica, i ja posava de manifest que Espanya està a la cua en matèria de transparència perquè precisament a les altes instàncies del poder judicial estan contaminades amb el seu nomenament. Cada vegada que es nomena un magistrat del Tribunal Suprem se'l nomena amb noms i cognoms i per quotes, i cada vegada que s'ha dictat una resolució els mitjans ja anticipen aquest és conservador, aquest és progressista, i et diuen que quedaran 3 a 5 i encerten, del Tribunal Constitucional exactament el mateix. I per tant tenim un problema estructural a la cúpula del poder judicial que no afecta la majoria d'assumptes que portem al dia a dia els advocats, però amb aquest assumpte està afectant de forma molt clara. Us he de dir també, per posar una petita dosi d'optimisme, que tot això que aquí a Catalunya estem veient tan clar, o una majoria de catalans estem veient tan clar des del primer dia, que és un procés injust, que són unes imputacions injustes, que són unes imputacions i un procés polític, que són unes presons absolutament injustes, ni és competent el Tribunal Suprem, ni té cap sentit la presó, ni molt menys encara que obliguin cada vegada que les famílies han d'anar a visitar els seus familiars a tenir que fer 6 hores de viatge per poder després estar 40 minuts en comptes d'estar presó. És a dir, tot, mireu el detall que voleu, és tot tan injust, tan contrari als principis més elementals de l'estat de dret, que deia aquesta cosa que nosaltres venim denunciant de fa molt de temps, us he de dir que cada dia està quallant més fora d'aquí. A Europa s'estan posant les mans al cap. A Europa hi ha una veritable alarma per la situació de regressió
dels nivells democràtics mínims a l'estat espanyol. Que això potser no ho estem visualitzant encara més, perquè el que té més visualització és el discurs dels governs que formen part de la Unió Europea. Això és un club d'estat i com que és un club d'estat i es protegeixen, allà ningú es surt del guió. Però us asseguro que inclús dintre dels propis governs, a nivell de parlaments, a nivell de mitjans de comunicació, a nivell d'opinió pública, cada dia Europa està més escandalitzada de la situació que estem vivint a Espanya. I tot això és el que fa que puguem tenir un moderat optimisme. El sistema s'ha tornat tan rabiós, tan ferotge, amb l'aplicació d'aquest principi de la unitat d'Espanya que els hi permet trepitjar qualsevol mínima i elemental garantia democràtica, que al meu entendre està a punt d'implosionar, i estem veient moltes signes que probablement puguin conduir cap a això. No vull dir que sigui un camí fàcil, tots ho sabeu, és un camí difícil perquè avui en dia doncs, estem patint la repressió d'un estat amb tot el poder que té, amb tot un sistema judicial, constitucional, policial, que té tots els ressorts del poder i per tant la capacitat d'aplicar-ho de forma coactiva, però precisament aquesta desproporció amb l'ús de la força és el que, al meu entendre, farà que això acabi derrumbant-se, esperem que més tard que d'hora, com un castell de cartes i permeti arribar a una situació de llibertat. Jo quasi, si us sembla, ho deixaria aquí i em sotmetria, que veig molta gent amb ganes de preguntar moltes coses. Ara no hi ha cap pregunta, doncs a sopar, eh? Ah, sí. Podeu preguntar el que vulgueu, naturalment. Bé. Jo dic dos, contestaré o no, ja dic, jo no em ficaré en terreny polític, perquè no és el meu terreny, el terreny polític, ni les negociacions per la investidura, això no és el meu terreny, hi ha representants polítics aquí molt més qualificats que jo per fer-ho, en terreny polític no m'hi ficaré. I lògicament alguna de les coses que s'està fent requereix certa reserva, per tant en algun punt tampoc podré ser prou explícit. Bé, doncs jo puc obrir el foc, però tots em sembla que tota la gent que està aquí pensa que tenim presos polítics, no ho has dit però ja ho dic jo, tenim presos polítics, se'ls està jutjant per uns delictes inexistents, clar, quan diuen que ara imputen, jutjant no, investigant, ara volen, la segona imputació al major Trapero és per inactivitat, una cosa, acabes de dir que la sedició és alzamiento tumultuario y violento, clar, si ets inactiu, si no fas res, difícil que hagi alzamiento tumultuario y violento. Però jo vull anar al tema, ja que tu has dit, no vols entrar en política, tots sabem el que està passant, la regressió de llibertat i altres coses, però amb un tema que és, jo sóc advocat però no en tinc ni idea d'enjuiciament criminal. Llavors estem tant, igual perquè avui tampoc serveix per res. Però un tema processal que malgrat que no serveixi de res, jo he llegit per algun lloc, he llegit i ara no recordo on, que un dels temes de la sortida del president Puigdemont i la posterior sortida de l'Anna Gabriel fora és que si no lograva el govern espanyol o la justícia espanyola un ordre d'extradició, no se'ls podria jutjar amb ausència. És a dir, que no podrien ser jutjats perquè no estarien aquí i si no hi ha una extradició. Això és així? Poden quedar, per tant, si ni Bèlgica ni Suïssa donen l'extradició, podrien no ser jutjats mai per aquests delictes? Són tres coses. Primer, una precisió terminològica, dos, diria. Encara que la llei ara digui investigats, són imputats. Això, de les poques coses de processal que encara penso que segueixo sent, és que les coses són el que són i no el que les lleis diguin que són.
un imputat és la persona al que se li imputa un delicte, però quan això comença a esquitxar molt els càrrecs del PP, diu es que queda fatal esto de que te llamen imputado, ¿sabes qué? Le vamos a poner investigado, que esteu mola. Bueno, doncs ara mola, ja li diuen investigat, però és exactament el mateix. Segon, jo no he parlat de presos polítics, ara explicaré per què, però he dit que és un procés polític i que són presons injustes. No he parlat de presos polítics, normalment ho defujo, no tinc cap inconvenient en dir presos polítics, ho dic presos polítics, perquè no hi ha una definició clara de què és pres polític. I per tant, quan dius pres, ho va dir el Martín Pallín, ho va dir el José María Mena, ho ha dit molta gent, però com que només hi ha una resolució del Consell d'Europa que ho defineix en termes molt ambigus, tan rigorós o poc rigorós és dir que hi ha presos polítics com dir que no n'hi ha. I llavors procuro evitar-ho no perquè no pensi que hi ha presos polítics, sinó per no donar arguments fàcils als que diuen que no vull entrar en aquest debat. Són presos injustos i és un procés polític. Digui-li pulpo, animal de companyia, digui-li com vulgui, però són presos polítics, però no entro. Demà, per exemple, és una petita enferrona que m'han fet, però demà tinc un debat a 8TV amb un xicot molt alt, que és el representant de Vox, això. M'han dit si volia anar a 8TV, sí, i després un debat amb aquest, doncs vinga, som-hi. I llavors no li faré la volea de dir-li pres polític, perquè llavors tindrem tot el debat si és pres polític o no és pres polític. És igual, ja tinc tants arguments que puc prescindir dels que no són molt sòlids. Però anem a la de fons. El president Puigdemont marxa, ell ho ha explicat, però és bo recordar-ho, marxa perquè amb tot el que estàvem veient que es venia a sobre, perquè aquesta querella ja venia sent anunciada, i faig un nou parèntesi aquí. Fixeu-vos que fins al 27 d'octubre això era un delicte de malversació com a molt. I el fiscal general de l'Estat anava dient si declaráis la independència pondremos una querella por rebelión y sedición. L'única diferència entre el 26 d'octubre i el 27 és que un Parlament de forma pacífica ha llegit una proclama que encara no sabem. En Rajoy ho va haver de preguntar 3 vegades, i la, oiga, però ustedes han declarat o no han declarat? Doncs això és el que determina que el que era malversació el 26 sigui rebel·lió i sedició, aixecament públic i tumultuari o violent, per una cosa que s'ha produït pacíficament. Tu no eres diputat encara, no? Però bueno, tots vam veure les imatges, jo estava allà, va ser una cosa absolutament pacífica. Com que la querella estava anunciada, i estava anunciada la virulència que empraria l'Estat espanyol, llavors es van començar a adoptar doncs, previsions de contingència. Jo recordo que l'1 de novembre, quan anàvem amb cotxe cap a Madrid, l'endemà declaraven a l'Audiència Nacional els membres del govern que estaven aquí, encara anàvem tots amb la bosseta, per si de cas, però anàvem amb el dubte. Va ser tot tan precipitat que es va admetre a tràmit la querella el 31. Ens citaven a l'1, que era festiu, l'1 de novembre, un dimecres, i com que teníem que estar a les 9 del matí del dijous a l'Audiència Nacional, teníem que sortir aquell mateix dia, no podien anar ells amb el clima que hi ha a Espanya, amb AVE o amb pont aeri, per tant vam sortir amb cotxes a les 3 de la tarda. Jo amb el meu cotxe anava amb el conseller Turull i el conseller Forn i les seves respectives dones, vaig tornar sol, va ser dramàtic el viatge de tornada, i encara teníem el petit bri d'esperança de que no serien tan animals de posar-los a la presó, perquè estàvem al·lucinant de que poguessin veritablement estar imputats els delictes de sedició i rebel·lió en mèrits de que un Parlament havia fet una proclama. Parlin de desobediència i discutirem sobre desobediència. Ens arribaven veus de, bueno, si us portais bien, si acatais la Constitució, això a través de ministres, pues quizás les coses van mejor, proclames d'aquest sentit, però està clar que ja ho estava anunciant el fiscal general de l'Estat i ministres d'un sector del govern que volien la màxima contundència, aviso para navegante, para las próximas generaciones de catalanes, que a los vascos no se les ocurra ara, i per tant el risc de presó, com es va confirmar després, era molt elevat. I en aquest moment el president Puigdemont i altres membres del govern, ell ho ha explicat també, que va ser una decisió que personalment va adoptar cada un d'ells en funció de la seva situació personal, familiar, etc. Però en tot cas tothom va tenir molt clar que el president com a mínim tenia que marxar
per tenir capacitat d'actuació i tenir capacitat de discurs. Si el president s'hagués quedat a territori espanyol, hauria acabat a la presó d'Estremera i, per tant, no hauria pogut ni mantenir discurs, ni fer una llista electoral, ni fer una campanya electoral, ni negociar després una investidura, ni res del que s'ha fet, ni el que, com ja se sap també, hem començat a posar en marxa, aquí no podré donar encara masses detalls, tota una campanya internacional per internacionalitzar també des del punt de vista jurídic i judicial el conflicte. Per tant, va ser una decisió que va tenir principalment per objecte mantenir aquesta capacitat de decisió. Ah, no, perdona, no. Amb absència la llei d'enjudiciament criminal només ho permet amb delictes fins a 2 anys de presó. No, no, no. No se'ls pot jutjar amb absència, no. No, no, s'ha de tancar la instrucció, es jutjarà els que siguin aquí i aquests, si algun dia són habidos, que diu la decimonònica llei d'enjudiciament criminal, si algun dia són habidos, doncs llavors se'ls jutjaria. No veig. Hola, bona tarda. Es pot aixecar, sisplau? Sí, tant. Bueno, bona tarda. Mira, volia saber, el jutge aquest Llarena, que diguem que ell s'ho deu creure, tot això que fa, perquè si no, vull dir, és estrany que vull dir, si tothom pensa exactament el contrari, com pot ser aquest home, deu tenir un seny, una cosa, i deu estar segur del que està fent. I llavors voldria saber també si més endavant aquest jutge pot ser jutjat i per qui podria ser jutjat. Gràcies. No ho sé, jo el conec. Jo el conec personalment de fa molts anys. No tinc una gran relació amb ell, però sí el conec de fa molts anys. És un magistrat que ha fet la majoria, ell és de, no recordo si de León o de Burgos, és castellà, ha fet la major part de la seva carrera a Catalunya, ha estat jutge d'instrucció aquí, magistrat de l'Audiència Provincial, president de l'Audiència Provincial aquí, la seva dona és la directora de l'Escola Judicial, tenen casa a Sant Cugat, viuen a Sant Cugat, per tant, no és una persona que visqui a Cuenca, que només vegi Telecinco i per tant es pensa que era la gent que anava contra les porres. Ell té fills amb edat d'aquí que tenen amics, doncs, fills d'algun advocat, amics que són amics dels fills d'algun advocat amic meu superindepe. Per tant, vull dir que és algú que viu aquí i coneix aquesta realitat. Per tant, jo tinc una gran sorpresa, la tinc jo i la tenen altres advocats que intervenen que el coneixen molt, molt més que jo. Jo he de creure que ell s'ho creu, em costa creure que ell estigui actuant amb consciència de la injustícia. També he de dir que quan parles amb gent a Madrid, pocs dies de les detencions em va tocar anar a la Universitat de Santiago amb un fòrum acadèmic. Era un homenatge al meu mestre, el catedràtic d'aquí, que la primera càtedra l'havia tingut el Serra Domínguez a la Universitat de Santiago. Era una cosa programada de mesos enrere i em tocava parlar del dret de defensa, justament aquell dia. I tenia a primera fila algun magistrat de la Sala Segona del Suprem, del Tribunal Constitucional, catedràtics de processal de tot Espanya. I la gent estava molt empipada i molt emprenyada, tot Santiago amb banderes espanyoles, que em va impactar Santiago. I és que lo que habéis hecho es muy grave, y digo, yo no voy a entrar a discutir de política contigo, que no quiero perder la amistad. Digo, pero lo que me parece realmente muy grave es que una querella en la que se están pidiendo 30 años de prisión i que tiene 116 pàgines, se notifique un dia festiu per ir a declarar el dia següent. I amb això no em podia replicar ningú. Per les resolucions que hem llegit a la sala d'admissió del Tribunal Suprem, per les resolucions que ha dictat el propi jutge Llarena, és evident que està molt convençut que els delictes es donen. Si bé introdueixen algun matís tècnic que sembla que estan parlant no tant de rebel·lió, sinó de conspiració per la rebel·lió, la tesi, t'ha publicat això que dic, la tesi és dir, com que aquesta gent promocionant la independència són gent intel·ligent i per tant sap que de conformitat amb l'estat espanyol no la tindran mai
i sap, i això ho diu un jutge, que això ho hauria de dir l'executiu o el legislatiu, sap que l'estat espanyol no els hi permetrà mai fer un referèndum, la Constitució no ho prohibeix, però això ho diu el jutge, com que ells saben tot això, dic, l'única forma que tenen de poder obtenir és de forma violenta. I com que hi ha 2 milions de persones, o 1 milió llarg de persones, que venen manifestant-se des de 2010, doncs resulta que els líders, hi haurà un dia que faran així a tots aquests gremlins que s'han manifestat de forma pacífica, i a partir que algú doni la consigna se'ls hi ensangonantaran els ulls i es convertiran en violents. Aquesta és la tesi que mantenen els autos d'imputació i les resolucions dictades pel Tribunal Suprem. Des del moment que diuen això i ho posen per escrit, doncs penso que s'ho creuen. Cert és també que hem vist a les 2 darreres setmanes que sembla que s'estan adonant de que des del punt de vista polític cada cop això té menys sentit, cada cop està més atrapat, i de fet hem vist una certa rebaixa d'intensitat. Cert que es mantenen els 4 presos injustament des de fa ja mesos, però tots els que van anar a declarar la setmana passada, fa 2, que temíem que molts d'ells acabarien en presó, al final no es va decretar presó cap a ells, però tots segueixen imputats, i la majoria d'ells amb mesures cautelars i fiances. Podran ser jutjats algun dia per prevaricació? Doncs molt difícil, perquè amb la mesura en què aquestes resolucions són resolucions col·legiades, dictades pel màxim tribunal jurisdiccional que hi ha a Espanya, que és el Tribunal Suprem, que un judici d'aquestes característiques el tindria que fer el propi Tribunal Suprem, doncs ho veig absolutament impossible. Hola, bona nit. Jo volia fer 2 preguntes. La primera, nosaltres per la televisió, també vostè que ho ha dit, doncs que va haver-hi una declaració al Parlament de República, una declaració doncs provisional, no? Bueno, vocal, que van votar i van declarar la República. La pregunta és, que no ho sé, després d'aquest pas, o sigui, quins passos falten perquè aquella votació passi de ser una votació ideal, d'idees, a una declaració de república jurídica? És a dir, se té de publicar el BOE, es té d'entrar... Molt bé, aquesta no la contestaré. Com? La segona... No, bueno, aquesta, no, això, no, la segona... Ja he explicat, veure, eh? Explicaré, és a dir, alguna cosa sí que diré, i explicaré per què no diré més. Vale, a veure com se fa, o sigui, què li faltava? Sí. I després la segona és sobre el Tribunal d'Estrasburg. Clar, qui jutja el que ha dit el que també ha preguntat abans, qui jutja els jutges que ho fan malament? Queden impunes? N'hi ha algun, no el Consejo Judicial del Poder Judicial, no, n'hi ha algun tribunal, pot ser Estrasburg, que jutgi els jutges que estan fent això? Bé, la primera ja he dit que no la puc contestar perquè seria entrar en terreny polític. I de fet és cert que va haver-hi una declaració, tindrà el valor que no, però no hi ha hagut una implementació efectiva d'una república que comporti control del territori i desconnexió de l'estat espanyol, sinó no hi haurien polítics catalans empresonats sota la justícia d'un altre estat. Això és evident, no? Que per tant no s'ha produït. No hi ha ningú que els pugui jutjar, només les pròpies sistema judicial espanyol. El sistema no té més solucions al respecte. El Tribunal d'Estrasburg l'únic que pot jutjar són vulneracions del Conveni Europeu de Drets Humans comesos per les autoritats judicials, polítiques del tipus que sigui, d'un estat membre. El Consell d'Europa, que no són només els 27 països de la Unió Europea, sinó tots els estats europeus, doncs qualsevol de les seves autoritats, si amb la seva actuació vulnera algun dels drets reconeguts al Conveni Europeu de Drets Humans, pot el particular afectat portar-ho davant del Tribunal d'Estrasburg. Per tant, el Tribunal d'Estrasburg el que fa
és condemnar a l'Estat. El Tribunal d'Estrasburg li dona igual si la infracció l'ha comès el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, el Ministeri de l'Interior o la Comunitat Autònoma de l'Estat espanyol, i el que fan és fer una condemna. Condemna que inclús fins a fa poquet no tenia ni un sistema eficaç de reparació. Fins fa poquet aquesta condemna consistia que obligava a l'Estat infractor, a l'Estat espanyol, a reparar, i que aquesta reparació podia ser una indemnització. Des d'una reforma que es va introduir a 2015, si està previst que en el cas de que una sentència penal sigui després objecte de declaració de que s'ha vulnerat drets fonamentals, això doni lloc a una revisió d'aquesta sentència, no? Però, per tant, no tenim un sistema, i no tenim ni crec que sigui massa realista pensar que pugui produir-se això. Sí, bon vespre. Jo la pregunta que volia adreçar és en relació a la direcció o coordinació de la defensa del president Puigdemont, Paul Becker, Ben Emerson, vostè, com es coordinen o com es dirigeix, i també la coordinació direcció amb la resta d'investigats o injustament tancats, no? Vull dir, com ho compagineu tot això i de quina manera, amb el que es pugui explicar, bé, es porta sí a la pràctica. Cada dia anem una mica millor. A nivell intern, és cert que al principi ens va agafar una mica contrapeu. A mi, quan em contacta el govern el 7 de setembre, em contacten i em demanen que defensi a tot el govern. I inclús vaig a una reunió amb tot el govern quan han acabat una sessió de Consell de Govern, i el president diu, vinga, contractat, explico així, això ja està arreglat i contractat, no? I després jo parlo amb el conseller Mundó, que és el que coordinava, i li dic, Carles, això no ha de ser un únic advocat, han d'entrar més, i comença a entrar algun advocat més, però mentre estem muntant en aquest equip, us recordo que sembla que fa molt, però és que estem parlant de fa 4 dies tot plegat, i a més van ser dies viscuts molt intensament, i aquell mes d'octubre que va ser tan intens, tampoc era fàcil parlar amb un conseller o amb el president de la Generalitat, i per tant vam arribar a l'1 de novembre amb el pas una mica canviat, i a partir d'aquí vam començar a incorporar-se nous advocats, alguns dels quals ja havíem contactat, i la prioritat va ser en aquell moment recórrer els autos de presó, i hem anat millorant amb la coordinació, però encara hi ha algun element que s'ha d'ajustar. A banda del que s'ha fet a dins, a fora hi han hagut altres advocats. A fora va haver-hi en primer lloc en Paul Becart i tot un equip d'advocats a Bèlgica, que van ser els que van liderar el tema de l'extradició. Aquí la coordinació va ser molt fluida i va funcionar molt bé, perquè al final són ells els que litigaven. Jo també em vaig posar la toga aquella que sembla de calçotada amb el pitet aquell. Allà, però clar, jo allà calladet, perquè de flamenco justet, no? Però és evident que tot el que ells van poder al·legar sobre dret espanyol, sobre vulneracions de drets fonamentals succeïdes al procés espanyol, era per material que els hi subministràvem des d'aquí, des del meu despatx, essencialment, no? Per tant, aquí la coordinació va anar molt bé. I a partir d'aquest moment va ser quan vam començar a contactar amb diversos despatxos. Jo amb l'Emerson vaig tenir una primera reunió a París fa parell de mesos, potser, perquè ja vam veure que el conflicte es tenia que internacionalitzar. És a dir, està clar que ho he explicat abans, quan juguem dintre de territori de justícia espanyola, juguem a camp contrari i amb l'àrbitre contrari, no? Per tant, aquí la situació és molt difícil. Cert és que a tot el que anem fent els procediments espanyols sempre anem pensant 2 vinyetes per davant. Quan fem una defensa aquí, no, quan faig un escrit no penso ara em donaran l'error, els convençaré donant l'error, sinó tant de bo, algun dia canviï la cosa, però el que faig és ja fent denúncies o inclús alguna vegada fent inclús alguna petita trampeta, un petit am, no?
per provocar nulitats que ens permetin després portar a Estrasburg davant del Tribunal d'Estrasburg en cas de que les coses aquí acabin maldades. Amb en Ben Emerson és un altre escenari, té per objecte que ja no tant el Tribunal d'Estrasburg, que no és el moment ara, sinó el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides. Aquí no és purament una, és un escenari jurídic però no judicial, vull dir que aquí no és un litigi, sinó que es tracta davant d'aquest Comitè de Nacions Unides anar invocant, anar posant de manifest vulneracions de drets fonamentals als efectes de que es pronunciïn els òrgans competents d'organitzacions internacionals, i això té un gran valor polític que pot arribar a condicionar a l'estat espanyol entrar en una negociació, però això no és estrictament jurisdiccional. Amb el Ben Emerson vaig estar divendres sopant, per exemple. Ens coordinem doncs, el més bonament que podem. L'exmagistrat Martín Pallín, el dissabte... L'exmagistrat Martín Pallín el dissabte va fer referència a que en les instàncies internacionals no hi ha força vinculant, perquè el que utilitza són recomanacions vers els estats. Això sí. És així? És exacte? Bueno, és el que he explicat. És el que he intentat explicar abans i per això hem de diferenciar. Una cosa és el Tribunal d'Estrasburg. El Tribunal d'Estrasburg has d'anar ex post facto, és a dir, has d'esperar que hi hagi una vulneració d'un dret fonamental comès aquí pel sistema judicial espanyol i llavors anar després al Tribunal d'Estrasburg perquè condemni l'estat espanyol i com abans, més abans he dit, des de 2015 hi ha un mecanisme per després, si hi ha una sentència condemnatòria d'Estrasburg, poder revocar una sentència condemnatòria prèvia espanyola. Això és la via d'Estrasburg. El que no té una força jurídicament vinculant és això que explicava, això que hem posat en marxa amb en Ben Emerson. Això són resolucions que tenen caràcter polític, admonitori, però clar, una condemna pel Comitè de Drets Humans de Nacions Unides té molt de pes. El Ben Emerson ho va explicar molt bé. Si al final el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides diu que Espanya ha perdut la condició de democràcia o ha baixat diu la condició de democràcia de baixa intensitat o que no es respecta, diu, i a l'estat espanyol no saber davant del concert de nacions que és Nacions Unides, a reparar això, entrar en una via de negociació, a deixar de fer aquestes vulneracions que un comitè tan potent com el de Nacions Unides li està denunciant, diu que quedarà condemnat a ser un estat pària a la comunitat internacional. Per tant, són és una doble perspectiva. Una cosa són la defensa jurídica que fem aquí. Juguem al Bernabéu amb l'àrbitre casero. Segona cosa, poder anar a Estrasburg, tenim confiança però mala peça al taler, perquè per anar a Estrasburg vol dir que primer hem d'haver patit aquí i esperem, a més no sempre és ràpid el procediment davant d'Estrasburg. I per això hem activat aquest sistema de denúncies, que a més hi ha tota una bateria programada de coses que anirem dosificant per evidenciar cada vegada més que en aquest procés l'estat espanyol no està complint les regles bàsiques de l'estat de dret. Hola, agafant les seves paraules, que són presos injustos i que és un judici polític, i que torna a remarcar, per exemple, diem que juguem fora amb l'àrbitre en contra, i a més no ho ha dit, però que canvien les normes del partit, el camp, el tamany de la porteria durant el partit, des de fora ara ens fa l'efecte, i perdoni la gosadia, que l'estratègia de defensa de cara als tribunals espanyols és buscar una sèrie d'escletxes i arribar en aquesta implosió que ha dit, el que no es podrà aguantar. No? Però el que es transmet és que els estan fent abjurar i desdir-se de tot de la seva ideologia. I en cap moment ens ha fet l'efecte des de fora, no se sap, perquè les filtracions sempre són interessades, ens fa l'efecte que justament estan caient en aquest parany i sembla com
que abjuren dels fets i del que pensen. Si volem implosionar els judicis, si volem denunciar l'estat espanyol, que és un judici polític, no creu que estaria bé que quedés molt clar de cara als propis acusats que res del que estan fent, res del que pensen, ha de poder ser jutjat? Bé, té dues parts la pregunta. Té una part del que estem fent com a estratègia de defensa i jo reitero que nosaltres anem a la major, a negar la major. No hi ha sedició, no hi ha rebel·lió, crec que no hi ha cap dels delictes. Hi ha desobediència? Sí, és evident que el 6 i el 7 de desembre es desobeeix a les normes del marc jurídic de l'estat espanyol, això no es pot negar. Que desobeeixen, a més, resolucions del Tribunal Constitucional, no es pot negar. El que passa que vull recordar, o a dir avui aquí per primer cop, que la desobediència a resolucions del Tribunal Constitucional mai s'havia considerat delicte. Donarà lloc a una nulitat, a que es consideri invàlida aquella llei aprovada en contra, però mai delicte, entre altres coses, perquè el Codi Penal parla de desobediència a resolucions judicials i les paraules en matèria penal s'han d'aplicar molt restrictivament. Però és que, a més, hi ha precedents de que el Tribunal Constitucional l'ha desobeït el govern espanyol, comunitats autònomes, la Fiscalia General de l'Estat, el Tribunal Suprem, i mai havia passat res fins al 9-N. Amb el 9-N es procedeix el que tècnicament es diu un overruling, que és un canvi de regles, i diuen a partir d'ara desobeir el Tribunal Constitucional és delicte de desobediència. Això està a Estrasburg per part dels advocats del 9-N i veurem què passa. La malversació fins a 2015, que hi ha un canvi de regles legals ja previst amb això, ho va apuntar el Martín Pallín, però no sé si se'l va entendre massa perquè no va tenir temps de desenvolupar-ho. La malversació fins a 2015 consistia, jo administro un patrimoni públic, però agafo calés de la caixa, me'ls foto la butxaca, o afavoreixo el meu amic, el meu cosí, el que sigui. A 2015, aquesta modalitat comissiva de la malversació, que és per apropiació indeguda, i afegeixen una altra, que és l'administració desleal. I llavors aquí hi ha un debat tècnic, dic, escolta'm, si jo administro aquests diners, el pressupost de la Generalitat de Catalunya, conforme m'està dient el Parlament de Catalunya, això deslleial amb qui? Per tant, hi ha tot un debat tècnic i per això estan intentant buscar diners i no ho troben. I la sedició i la rebel·lió no hi ha per on agafar-les, ja ho he dit abans, no ho dic no només jo, sinó, no ho diem només els advocats dels imputats, sinó que ho diuen la majoria de professors de dret penal de les universitats espanyoles, ho diu Jutges per la Democràcia, ho diu molta gent molt qualificada. Per tant, nosaltres anem a la major, anem a negar l'existència dels delictes i el dia que hi hagin els judicis ho defensarem amb tot el bé que vulguem saber. Però, clar, veient les resolucions que ja s'han dictat, d'optimisme no en tinc gaire. Segona part de la pregunta. La presó és molt dura. La presó és molt dura i llavors jo entenc. A més, també abans m'han preguntat, va haver-hi un moment de certa descoordinació perquè això se'ns va tirar a sobre la reacció tan virulenta de l'estat espanyol amb aquelles presons tan desproporcionades que es van decretar, doncs va comportar que els esforços de les diferents defenses es centressin en intentar obtenir llibertats. Amb trampes, perquè ens feien arribar privadament i públicament, el propi fiscal general de l'estat de l'època ho va dir, bueno, si juren la bandera, quizás les va un poco, no va dir aquestes paraules, però gairebé, no? I llavors jo humanament puc entendre dues coses, Humanament entenc que el que està amb la desesperació, perquè el problema del que està a la presó no està en ell mateix, perquè ell al final tots ens adaptem a tots i s'adapten a un règim d'unes rutines i no hi ha violència, hi ha molt de fred, i no hi ha una violència física, l'Oriol Junqueras i el Quim Forn s'han aprimat molt, és dur estar a la presó, però el més dur és saber que tens la gent a fora, que tens, clar, el divendres em trobava amb la Txell Bonet, que venia amb el criu de 10 mesos amb la motxilla penjada per davant i que havia estat 6 hores per anar a Estremera, 40 minuts amb un vidre pel davant i 6 hores de tornada.
i estava dient, clar, és que el meu fill, que té 10 mesos, des del 5 que no veu el seu pare, i això en un moment en què està formant-se, doncs això és molt greu per la seva formació, de no tenir aquest contacte efectiu amb el pare. Per tant, la situació dels presos i de les famílies és molt dura, i ho entenc, però jo a més entenc que per sobre tot això tots hem entès que per molt que qui sigui digui que jura la bandera, que a partir d'ara s'apuntarà a un curs de sevillanes, que ens diguin el que diguin, que jo no crec que ningú puguem pensar, ostres, ara aquest s'ha afiliat a Ciudadanos, que em preguntava algú, no crec que sigui el cas, i entenc que humanament és respectable. Sí, a veure, si una cosa tinc clara és el descrèdit, per dir-ho d'alguna manera, que hi ha entre els tribunals de justícia el nivell més alt. Quan sents parlar l'altre dia el jutge Palín, i te quedes bocabadat del que diu dels seus excompanys de Tribunal Suprem. Jo tinc un amic meu que vam fer el batxillerat junt, que també és un exmembre del Suprem, que potser el coneix, que és Javier O'Callaghan, i també vaig tenir una conversa amb ell i vaig quedar sorprès de com va posar a parir, per dir-ho d'alguna manera, els seus companys del Suprem. Bé, la veritat és que aquests membres, vostè ha dit abans que molts d'aquests jutges estan nomenats per quotes. No, tots. Tots, pitjor. L'interrompeixo perquè pugui seguir després preguntant. Els magistrats del Tribunal Suprem els designa cada vegada que hi ha una vacant, es reuneix el Consejo General del Poder Judicial i diuen per la sala segona, perquè com que normalment fan dos o tres, fan quotes, venga. I llavors normalment el PP, que té la majoria, o els vocals anomenats a proposta del PP, els vocals conservadors, nomenen jutges conservadors pel Suprem, per la sala segona, que és la penal, i en canvi a la social envien algun progre. Normalment va així el repartiment de quotes. Però cada un d'ells estan per quotes, i llavors ara toca quatre, doncs seran dos filoconservadors, un filoprogressista i un altre que no sap de què és, que per tant és conservador també. Bé, lògicament tenen que quedar bé en qui els anomena, per tant, per dir d'alguna, no vull usar la paraula, però estan en mans dels polítics que els anomenen, la veritat és aquesta. El dia que es jubilen, molts d'ells no tenen modus vivendi, per dir d'alguna manera. Els del Tribunal Constitucional, però segurament se queden sense cotxe, sense secretària, sense xòfer, sense despatx i sense policia que els acompanyi. I llavors ens veiem en casos com aquell que es diu Pérez de los Cobos, que em sembla que es va presentar un càrrec dient que parlava tres idiomes i quan li van fer una pregunta en anglès va dir «me la puede hacer en español» perquè no sabia ni el que havia escrit. Bé, el Tribunal Constitucional americà crec que els anomenen de per vida, per tant, quan un és anomenat té la llibertat de creure, encara que l'hagin anomenat per quota, de fer el que ell li doni la gana perquè sap que no el podran treure. No creu que valdria la pena que vostè que ha estat en tantes associacions i està en tantes associacions comencin una lluita perquè els jutges aquests fossin anomenats també potser de per vida i fossin lliures amb les seves decisions? Bé, jo tinc escrit articles, inclús un llibre, es deia el llibre aquell, Eficiència i Transparència del Sistema Judicial Espanyol en el Context Europeu, Anàlisi Comparatiu i Propostes de Mejora. De moment m'han fet poc cas i amb el context actual em temo que en faran molt menys. El problema és doble, el problema és o triple. Primer, el sistema de designació. Començant pel Consejo General del Poder Judicial i el Tribunal Constitucional, que estan tots nomenats per quota de partit, seguint pels magistrats del Tribunal Suprem. Segona cosa, a diferència d'altres sistemes com l'americà, aquí es permeten les portes giratòries i hem vist els magistrats que després han anat de número 1 o número 2 de la llista d'un i de l'altre, partit polític. A Ciudadanos no en tenen encara perquè són molt joves en aquest sentit, però tant el PP com el PSOE han tingut magistrats, tots els tenim al cap, amb números destacats de les llistes.
I per tant això és el segon problema, lligat amb un tercer, que quan algú arriba al Tribunal Suprem, dintre de la carrera judicial hi ha tres estadis: jutge, jutge d'ingrés, magistrat, és el que es porta al cap d'uns anys i a quan estan en una ciutat important o quan estan a audiències o més amunt, i magistrat del Tribunal Suprem, que és la màxima categoria, excelentísimo senyor. Aquests tres tenen el tractament d'excelentísimo senyor. L'arribar a magistrat del Tribunal Suprem, que arriba en una minoria dintre de la carrera judicial, és el màxim escalafó, i a més això, doncs clar, els dona un estatus, un tractament no només d'excelentíssimo senyor, sinó que entren en aquest Madrid d'anar amb cotxe oficial, amb xòfer, amb escolta, de hombre ministro, que de moure's pels cercles de Madrid, i clar, doncs toquen poder. Però a més amb un altre agreujant, que és que una vegada s'és magistrat del Tribunal Suprem, si vols seguir fent carrera, si tens una edat encara que vols seguir fent carrera, i això pot ser president de la sala a la que estic, president del propi Tribunal Suprem, anar al Tribunal Constitucional, per no quedar-me sense feina, anar a Fiscal General de l'Estat, ministre de Justícia, a qui he d'agradar és aquells que tenen capacitat de nomenar-me. Només que féssim un canvi tan senzill com dir la promoció als alts càrrecs serà per votació interna de la sala, comportaria que una vegada jo sóc magistrat de la sala segona, faig sentències no per agradar aquell que en el futur em podrà promocionar amb altres coses, sinó per agradar els meus companys de sala, que diuen, hòstia, aquest tio sí que fila prim, sí que parlant de l'allazgo casual, és a dir, quan figures ja molt tècniques, sí que ho fa bé, aquest mereix ser el nostre líder, el nostre degà, el president de la nostra sala. Des del moment que s'arriben aquí, que quan s'acaba no hi ha limitacions de porta giratòria i que la promoció a altes escales, aquell poder que estàs tocant quan ja estàs a Madrid, a la sala, al Tribunal Suprem, depèn de tenir el vist i plau, de tenir bona consideració dels poders polítics, el sistema és pervers. Sí, bona tarda, senyor Cuevilla. Ja a aquestes alçades jo crec que la majoria de temes relacionats amb el processament i el tema judicial està gairebé esgotat. Jo li faria una pregunta i potser serà de la primera que no voldrà contestar. No, ja, abans ja... Ah, sí, la segona. La segona. La segona. I davant d'aquesta immensa tasca que tenen de... I, bueno, m'agradaria, no sé, l'agenda seva deu ser impressionant, no? Qui l'hagi d'administrar, no? A veure, permís, jo, permís per fer una mica de publicitat. Sóc advocat, em dedico a tot tipus de temes i tinc feina i aquí per dur-ho endavant, Que quedi clar. I he de dir que feina en tinc, Sí. Però no tanta com qualsevol advocat. Sap que al final és que tot, no treballo més hores que l'Eusebi, és que no, jo treballes totes les que pots. La diferència és que cada cosa que faig l'explico per cistelles i llavors sembla que n'hagi fet sis, però n'he fet una. Bueno, relacionat amb això, jo li faré una pregunta molt senzilla, no són tan llargues com aquesta que han de... Davant de que a Catalunya tenim ara el 155 i... La factura seva la paga la Generalitat o Montoro? Cap dels dos. Està sense cobrar? No, he cobrat, he cobrat una quantitat petita. Quan a mi el dia 7 de setembre em truquen, a mi ja m'han fet consulta els càrrecs del govern, alguns han dit si ja, d'aquells que declaraven a la comandància de la Guàrdia Civil la segona quinzena de juliol, si m'arriben a imputar em defensaràs, i això, amb algun dels que d'això, algun era exalumne meu, jo et defensaré firmant, sense firmant, cobrant, sense cobrar, faltaria més. No? Quan em venen a buscar, em diuen si vull defensar el govern, a tot, m'ho plantejo, diuen, no, pensa tu, parlo amb la família, parlo amb els companys de despatx, parlo amb el meu entorn més immediat, perquè jo en aquell moment sóc conscient de que aquest assumpte em canvia la vida.
per malament i per bé. Que amb un advocat l'aplaudeixi la gent és una cosa insòlita. La prova és aquí, el saló que estava també, tot... També m'insulten. Fa 5 anys, també, fa 5 mesos potser no hi havia tanta gent. També m'insulten. Però jo tinc consciència d'això, però al final quan t'embarques en un assumpte d'aquests t'embarques convençut. I el meu convenciment, a mi el president Puigdemont ni cap membre del govern em va preguntar mai si els havia votat, no em van preguntar si era de Ciudadanos, no ho soc, però no m'ho va preguntar mai ningú. I llavors jo amb aquesta causa m'he entregat i m'he entregat molt perquè per sobre de tot, i el president Puigdemont ho ha dit, i és una frase que no dic que jo tingui l'autoria, però que és una idea que li hem donat moltes voltes, recordo la primera vegada que vaig estar a Brussel·les, que era patètic perquè és com el del Polònia, ara està una mica millor, però estava en una residència de mitja categoria en un poble a 30 quilòmetres de Brussel·les, i el primer dia que vam despatxar, el president sentat al seu llit i jo amb una cadireta de fusta, amb un escriptori petit contra la paret. Era una cosa que em va frapar i hem tingut converses molt extenses. Això per sobretot va de democràcia. Això per sobretot va de democràcia. Un dels dolors que tinc jo i que tenim molta gent és el silenci de la gent espanyola. Anava a dir de la gent progressista, però jo crec que més. Perquè això va de democràcia, estan vulnerant els drets fonamentals dels implicats en aquest procés, però els estan vulnerant d'una manera flagrant, començant pel 155 que no permet destituir un govern ni dissoldre un Parlament. Els estan vulnerant també a Múrcia, que a Múrcia no són només aquells del Ciutat de Vacaciones que premien a la policia, són la gent que està protestant per les línies de l'AVE i que els estan reprimint de forma injustificada. Estan condemnant rapers, artistes de tot tipus a tot Espanya. Per tant, és un problema de greu regressió democràtica, és un problema de drets fonamentals. Amb una cosa així, he cobrat, sí, no m'ha pagat amb cap fons públic, entre altres coses perquè ja m'estarien investigant o imputant a mi per cooperador necessari en malversació de caudales públics. I per tant, ja li asseguro que de diner públic ni un. Però també he de dir que és una cosa simbòlica el que he cobrat i m'he gastat molt en viatges. Amb tot aquest tema del procés, doncs, la proclamació de la República la fa el Parlament, en canvi se'n va anar a la presó al govern, però també van passar pel Tribunal Suprem, perdona, els membres de la mesa del Parlament. Però la pregunta és, després d'un mes van sortir tota una sèrie de consellers i es van quedar dos, el vicepresident i el conseller Forn. També s'han quedat dos civils pel suposat delicte de sedició. La meva pregunta és, aquestes persones, reiteració delictiva, poden fer-la igual que la poden fer tots els consellers que han sortit de la presó. Destrucció de proves, difícilment ho poden fer quan ja no estan amb un govern que hi podrien estar el dia demà. Després algun, com el conseller Fox, va inclús renunciar a l'acte de diputat perquè en aquestes coses que deies, si jures la bandera, si besses la bandera, quizás sales, pues, si renuncies a les actes, no vulguis fer política, quizás sales. I el risc de fuga, òbviament, pot tothom fugar-se. La pregunta és, jurídicament, com s'aguanta la discriminació que hi ha entre unes persones que entra al govern, bueno, un era vicepresident, l'altre conseller d'Interior, però els Mossos no es van aixecar violentament. Potser en un futur ho haguéssim, igual que els 2 milions de zombis, si ho haguéssim tornat violents, potser els Mossos ho haguessin començat a matar gent en un futur, però en aquell moment, el dia que es proclama la República, els Mossos no van tenir cap participació. La pregunta és jurídicament com s'aguanta, la resposta és jurídicament no s'aguanta, no s'aguanta. Perquè clar, efectivament la llei d'enjudiciament criminal amb la part que segueix vigent segons jo tinc entès i porto 34 anys explicant-la a la universitat,
preveu, i amb això va canviar des de l'any 83, va canviar la interpretació des de la Constitució del 78, però a partir del 83 que es reforma ja la LECRIM, abans es feia per alarma social, i quan hi havia un crim que generava alarma social, que vol dir que sortia el cas de l'època, llavors es decretava la presó, i a partir del 83 ja s'instauren, abans per jurisprudència però per llei, criteris del Tribunal d'Estrasburg concretament, i escolti, això ha de ser per unes finalitats concretes, evitar, i això només duren 6 mesos, risc de destrucció de proves, però escolti, això o són actes del Parlament, decrets que estan al butlletí oficial, coses que està tot filmat, no hi ha risc de destrucció de prova, risc de fuga, la pròpia llei d'enjudiciament criminal diu si vostè qualsevol d'aquest risc el pot conjurar amb mesures menys gravoses, ha d'aplicar les mesures menys gravoses, posin vostè protecció, faci vostè una persona que és president de la Generalitat o conseller, no es pot escapar si no és amb la connivència de la seva escolta, per tant no té cap sentit aquest risc de fuga, i la reiteració delictiva, que és on sembla que ho han fet pivotar, reiteració delictiva de què? Perquè si és reiteració delictiva de delictes que no s'han produït, 0 per 2 és 0. Reiteració delictiva de sedició o rebel·lió no és possible. I vostè m'està dient que si jo juro la bandera, llavors considerarà que no hi ha reiteració delictiva, a part que després no m'ha fet cas perquè me l'ha fet jurar per res, d'aquí el que en tot cas evitaria és el risc de reiteració delictiva de la desobediència, que és un dels delictes que vostè m'imputa. Però és que la desobediència no comporta presó, i com que no comporta presó, no pot comportar presó preventiva. Com vulgueu. Sí, justament era la pregunta que jo volia fer. És a dir, com han discriminat, per exemple, que un conseller de presidència sortís fora i el vicepresident del govern encara continuï a presó. És a dir, el concepte de presó provisional a Espanya, que està en crisi, o millor dit, o perdona que ho digui d'aquesta manera, és més adient, en lloc de parlar de presos polítics, parlar d'hostatges polítics? Gràcies. Jo això, encara que ho pensés, no ho diria, perquè no seria prudent que jo ho digués. Perquè a més algú em podria replicar que és poc rigorós i jo he de fer un esforç, que em costa, però he de fer un esforç per intentar mantenir un discurs del màxim rigor jurídic possible. Però el que he de dir és, començo per negar la major, com ja he fet, no hi ha els delictes, no hi ha sedició i no hi ha rebel·lió. A partir d'aquí, tot el que facin vostès és injust. Però encara que haguessin delictes, encara que s'hagués apreciat una malversació que comporta presó, la presó preventiva tampoc seria acceptable perquè no es compleixen els requisits que la pròpia llei d'enjudiciament criminal espanyola estableix per decretar la presó provisional. Per què uns sí i uns no? No té cap sentit, perquè no té cap sentit cap de les altres coses. Les resolucions, en el cas de l'Oriol Junqueras, el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart, diu perquè formen part del comitè estratègic que han trobat en una llibreta d'un senyor que no havia vist ningú, que potser són, és a dir, que li han donat credibilitat, i tampoc s'ha produït tot el que aquella llibreta deia, que són les reflexions d'un senyor, però en tot cas aquest comitè estratègic podria reiterar o podria conduir a la massa de gremlins que deia abans, cap a la desobediència. Violència no hi ha hagut i per tant tampoc. Lo del conseller Forn és encara triplement més injust, perquè ni formava part del comitè estratègic. El conseller Forn a l'auto de presó li imputava dos coses, a part de tot el primer auto de presó, que els enviava tots a la presó, a part del que els imputava a tots que era injust perquè partia de delictes que no existien i aplicava finalitats no previstes a la llei, els hi agafava dos o tres tuits que amb unes declaracions del conseller Forn, preguntes que quan et posen, ja ho heu vist abans, que quan m'han posat les alcachofes davant he fet un pas enrere i diu abans de la resposta, paradinha, respira, a veure què t'estan preguntant per respondre bé. Doncs amb unes declaracions del conseller Forn
va dir la frase textual, això no era un tuit, això era una declaració de premsa, diu, si tothom es comporta bé no ha d'haver-hi cap violència. Això no vol dir, o perquè li van preguntar a algú la policia i tal, això no vol dir que si la gent no fa el que això llavors hi haurà violència. Les declaracions d'en Forn diu, si tothom fa el que ha de fer no haurà cap tipus de violència. D'aquí els informes de la Guàrdia Civil dedueixen que el conseller Forn està dient amb el cas de que no es faci hi haurà violència i ordenaré als Mossos que la facin. Interpretant a contrario una declaració d'un titular de premsa. Però després un dels elements de gravetat que imputaven el conseller Forn, el conseller Turull, alguns d'aquests dos els recordo perfectament, però algun altre membre, és que a més són ustedes membres de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium Cultural. Això directament imputat pel fiscal, preguntat a la compareixença de mesures. Dels avis de Reus ni dic res, perquè això ja és d'una gravetat absoluta. Però... quan és un motiu d'incriminació ser membre d'Òmnium Cultural i alguns d'ambos, llavors no. Així estem. Sí, jo li voldria fer una pregunta no tan processal, perquè és el que ha dit vostè o algú ha dit abans, de que aquí al final acabarem tots advocats. Perquè ho sabem, ens expliquen i tot això. No el sento bé. A mi el que m'interessa, no el sento bé. A mi el que m'interessa preguntar-li és el següent. Vostè el mira que aquesta gent sortirà aviat, seran amb la seva família, s'acabarà aquest cuento? Què li sembla? Que, com a jurista hauria de dir que sí, com a jurista hauria de dir que sí perquè no hi ha ara ni ha hagut mai cap motiu perquè estiguin a presó i conseqüentment haurien de sortir abans de fa 4 mesos tots ells. No? Però a la vista de les resolucions que s'han dictat, a la vista del que tot el que estem llegint, perquè al final ens entenem de les coses pels mitjans de comunicació abans que per les notificacions oficials a través dels procuradors, no sé si puc tenir gaire optimisme. I a més vull afegir que encara que al final s'acabessin aquestes injustes presons provisionals, continuaria en marxa un procés que tard o d'hora, i sembla que estan posant el turbo, que no crec jo que es puguin complir els terminis que anuncia el ministre català, però un procés que tard o d'hora acabarà amb unes peticions del fiscal d'unes penes gravíssimes i que, per tant, també pot acabar amb unes penes de presó molt elevades. No deixem que aquesta sigui l'última, que ens deixa molt mal rotllo. Fem una més. La darrera. No hi ha més. Doncs llavors, com que no vull deixar amb aquest mal rotllo, no me la faig, sinó que la... Sí, gràcies, Era fer temps per que sortís algú. Per motivar una mica la situació, has parlat al començament de que el tema internacional és el que ens pot portar, diguéssim, una mica d'esperança. D'aquí a que es compleixi aquesta situació, com porteu els temes dels medis de comunicació internacionals, quina motivació ens poden donar? Medis de comunicació. Vinga, pregunta a ganxo per acabar amb una nota d'optimisme. Això és una taca d'oli. A poc a poc, fa 4 o 5 mesos, no ens feia cas ningú. Jo recordo una periodista de France Press que va venir a entrevistar-me al despatx i que venia com molt xovinista i molt centralista i com molt agressiva de dir que esto que estáis haciendo i no sé què, i conforme li anava explicant coses i li anava posant detalls concrets, que potser hem oblidat, però doncs, que he dit avui, que ens citen amb una querella que li ensenyo el totxo d'avui festiu per demà, que porten els consellers emmanillats per darrere.
que dos consellers els fan despullar. Tot això que ja vam sentir, totes aquestes injustícies, que a més els tenen en unes presons a 600 quilòmetres, que només que amunt el castiguen perquè parla amb una ràdio i el deixen sense pati, que no és com amb un nen petit, si no vol dir que tancat a la cel·la tot el dia, durant mesos. Li anava explicant això i aquella periodista que venia tan agressiva va sortir un bon dia, un bon dia, un bon dia, absolutament escandalitzada. I conforme ha anat avançant, ho hem vist tant a nivell internacional, cada dia hi ha articles a mitjans alemanys, a mitjans nòrdics, a Bèlgica, per descomptat abans, espanyol, dic no, català, no, Messi, no, a Puigdemont, ara ha canviat quan puges amb un taxi a Brussel·les. No? A Espanya també, Espanya està canviant. Jo us aconsello, si no heu tingut ocasió, que deu escoltar l'entrevista llarga que la Bea Tarragón va fer el, per exemple, Hora i mitja, són, és com una sèrie d'aquestes de tres tomes de tres capítols de 30 minuts, i ella ho explica, i ella que és molt activa a Twitter, doncs hi ha 4, 5, una dotzena de veus que estan defensant la causa de la democràcia més que la causa catalana, i encara que no es visualitzi prou, cada dia hi ha el conjunt d'Espanya més gent que comença a estar escandalitzada i això ha d'acabar implosionant. Però deia que volia acabar amb una nota d'optimisme, perquè he dit abans, he dit a la penúltima pregunta que tenim un escenari molt fotut. Està clar que estem en mans d'una justícia que avui per avui actua i sembla que convençudament en que aquests delitos són gravíssims i s'han de castigar amb la màxima gravetat. Demà, si sentiu el de Vox, li semblarà que tot el que no sigui pena de muerte però en su grado máximo li semblarà poca cosa. I per tant tenim un escenari a la curta fumut, negre, hem de ser resistents. Sí que tenim doncs, aquests elements internacionals, aquests elements també a Espanya que comença això a brotar a poc, lentament i que ens poden donar un bri d'esperança, però la reflexió que faria, avui que sóc una mica el convidat, el foraster, diu, gent de Reus, sou collonuts, sou molt bona gent, que el poble català som una gent collonuda, perquè amb la que està caient, amb el sentiment d'injustícia que tenim una majoria de catalans, amb el sentiment de que tenim presos polítics, presos injustos, que molta gent els qualifica efectivament d'hostatges, que estem tots resistint amb aquest pacifisme, que estem resistint amb bufandes i llaços grocs sense cap mena de violència, amb una protesta pacífica, que hi ha quantitat de gent entregada. Jo cada dia rebo un munt de missatges d'advocats que volen col·laborar, el que sigui, gent que s'ofereix per fer traduccions, gent que s'ha ofert per fer de xòfer, a mi i a les famílies, que quan les famílies han d'anar a veure els presos, això, escolta'm, jo vinc amb el meu cotxe i et porto allà i m'espero gent, i molts de vosaltres segur que també, que estaria disposat a fer i que us demanarem alguna cosa en breu, no la puc avançar ja, però s'està dissenyant en tot aquest escenari internacional alguna cosa en la que podrà participar molta gent. Això no ho han valorat, es pensen que descabezando los líderes, que això s'acabarà, que això és un suflé, no? Això és un sentiment, i si ens tracten amb repressió, amb presos, amb el de Vox donant arguments, segur que el que no creen és una gran afecció a l'estat espanyol. I per tant, tal com estan tractant el conflicte l'estat espanyol, que el que està provocant que és que la nostra indignació serena i pacífica sigui cada dia més gran, això és imparable. I si no és avui, serà demà passat, d'aquí un mes o d'aquí un any, però ens en sortirem. Gràcies a tots.